Sí, tens que vindre per la taula que avui te toca a tu. I per què? Si no és que me vas a fer a veure, Pues vindrà l'home del sac a per tu. Ui, mira quina por i ser home del sac. Pues si ve, jo li pego una punyada i se'n va fer punyetes, sí. Laura, tens que vindre per la taula. Però que jo no vaig, que ja t'ho he dit, que jo no vaig. I està, dis a la nina. Que no, que la meva nina és la meva nina. Jo no sé per la meva nina. Lucía, vine tu mateixa, però una altra vegada pararàs tu. Molt bé. Molt bé, així m'agrada. Tu te portes molt millor. Gràcies. A veure, vaig a ajudar-te. Jo ja no vull que la nina. Dóna'm el cotxe, que Ja, Laura, no me molestes ja. És que jo faig el que jo vull. Això, Laura, Tu a mi no me Tu no mates. molestes a la nina, pues toma. Que no, que jo vull Laura? jugar al puzzle. A la teva habitació? No, Sí. que no, que jo no me'n vaig. Jo vaig a jugar així al puzzle. Avui no l'has fet cas a la teva mare posar la taula? De veritat, anirà l'home del sac a per tu. No, no vindrà i tu te'n vas perquè jo ho dic. A la teva habitació. Que no, De veritat, anirà l'home del sac a per tu. que jo no me'n vaig. Jo me vaig a quedar així i me dona igual lo que tu me digues. Tu mateixa. Pues jo no vull fer els deures. Vaig a jugar a la taula que és millor. Ui, com vinga la mare, que ara és hora de fer els Me deures. dona igual, pues jo vaig jugar a la taula que és millor. Ai, que bé que esteu fent els deures. Ei, Laura, estàs jugant amb la tablet? Que no me veus que sí? Pues ara és hora de fer els deures. Pues no, pues jo jugo a la tablet. Mare, pues la teva professora s'enfadarà Molt molt. vale, me dona igual. Com ja t'he dit, a l'hora de parar la taula, l'home del sac té que estar molt prop. Pues vale, sí se no existir. És una tonteria per a que els xiques xicotes s'ho creguen. Jo ja t'ho he avisat. Vale. Bueno, venga, andemos a casa. Que la madre ya vi que a les 7 tenim que estar en casa. Jo no me'n vaig. No, jo no me'n vaig, jo me quedo així. A mi no me dona igual. A mi no me van a reñir. Bueno, sí, que la madre et reunirà. Bueno, adeu. Adeu. Abraç el que fas. Uy, chiquita bonita. Una chiqueta més per a mi. ¡Socorro! Oh, así no está. Pero si habían dit que estava així, este és l'únic lloc que han dit que anaven. ¿Qué habrá pasado? No ho sé. Mira, ahí hay una nota. Anem a veure. M'he portat a Laura a una escola especial per a que aprenga educació. L'home del sac. ¿Qué ha pasado? És que li ho vam dir. Ya, pero no va a hacer caso. Mare pobreta, ara. Què fem? Anem? Hasta que l'home del sac la porte, esperarem. Pues, Os he portat així per a portar-vos millor en casa, en el col·legi, amb els amics i en tot i en els familiars. Comenceu a fer els deures. Ja! Va, qué rollo. Que avorriment. Sí, quin rollo. Què? Pues vaya. Pues yo por el que a mí me done la gana. Pues no, vas a fer lo que jo te diga. No. Pues sí. Segur que vosaltres teniu ganes de tornar a les vostres cases. Sí! Voles? Tenim que fer a poc un exercici. Val, així veu que les coses
Més bé? A veure, alceu la mà per a parlar. Què vols, Pau? No entenc. Esto. Molt bé, Pau, has alçat la mà per a parlar. ¿Me puedes dejar la cama, por favor? Ay, gracias. ¿Me podéis dar el bolindao, por favor? Gracias. ¿Me podéis dar esa capucha? Sí. Gracias. Maya, por favor, em deixes la goma? Gràcies. Ho heu demanat tot, per favor. Home del sac, mos pots tornar ja a les nostres famílies? Crec que sí, perquè ho hem fet molt bé. Avui és el dia. Sí, avui suposa que l'home del sac té que tornar a Laura. Això es suposa. ¡Laura! Bien, quines ganes tenia de tornar. Me tenies que haver fet cas quan te vas dir que vindria l'home del sac. Ja. Ai. Que bé, que bé.